Malgrat les contínues negatives, seguim la recerca amb esperances de trobar allò que s'apropi més a l'SNAP. Ens dirigim al sector de la pornografia. ¿Crees que existen las películas SNAP? Hombre, es ingenuo pensar que no existen este tipo de películas, porque seguro que hay gente perturbada que lo ha hecho. Pero de todas maneras, hay poco reclamo comercial para las repercusiones legales que tienen. ¿No has visto alguna? Sí, claro que he visto. Y supongo que habrá gente que comprará esas cosas, pero aquí evidentemente no vienen a buscarlas. ¿On crees que se pueden conseguir? A ver, aquí no tenemos este tipo de material. Ya te lo he dicho. ¿Por qué no ens vols contestar? ¿Quieres que te lo repita? ¿Y si donem diners? Mira, vale, apaga la càmera, ja vale. Amb la càmera apagada i previ pagament, la noia ens dona el telèfon d'una espècie de distribuïdor relacionat amb el món de la pornografia extrema. En el Parque Cataluña, junto a la cascada. Día 4 de abril, a las 20 horas. Lleve una corbata roja, el diario La Gaceta y 6.000 euros. T'estarem gravant davant, vale, del parc? Decidim anar a la cita amb el distribuïdor. Un de nosaltres es farà passar per potencial client. Seguirem amb prudència les seves instruccions. Vale, Marta, ¿no ves? Yo no la veo. ¿Lo ves? Ya lo veo. ¿Te pillas? Está poniendo nervioso, creo. Yo no lo veo, pero ahora entra. Vale, vale, vale. No, está debajo de la cascada. Va a enganchar la mano. Han hecho trato. Está llegando, está llegando. Venga, Juan, va, va. Vale, vale, vale. Vale, arranca, Marc, venga. Buah, chaval, arribem a un principi d'acord amb el personatge, però sortim amb les mans buides de la trobada. Sense els diners i sense pel·lícula, només amb promeses. L'única opció per continuar amb la investigació és seguir el venedor, esperant trobar alguna pista més. Si no l'hem perdut, està per aquí. Vale, vale. Allà, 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 a les escales, allà, a les escales. No, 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 no. A les escales, a les escales. Ves lent, ves molt lent, que no ens vegi, ves molt lent. Oh, merda, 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 gent. Tira recte, tira recte. Baixeu, baixeu una mica les càmeres, baixeu una mica les càmeres. Merda, merda, merda. Vale, vale. Cuidado. A poc a poc, a poc a poc. Cuidado, cuidado. Tu baixa't una mica. On està, on està, on està? És aquí, és aquí, és aquí. És aquest? Vale, vale, vale. Algú sap que estem aquí? Va, va. Vamos, vamos, va. Ja està, s'ha aparcat allà, s'ha aparcat allà. Per aquí, per aquí, per aquí. Ja està, ja està, ja està. Carol, mira'm la càmera gran, si pots pillar per la finestra. Ens porta fins a una zona industrial. Entra en una fàbrica. I esperem. Posem la roda. Ulululu, està sortint, està sortint. Psst. Se'n va, se'n va, se'n va. Mare de puta. Vaya. Vaya, vaya. Sí, sí, està tirant. Què fem? Tio, lo interessant està aquí dintre. Malgrat el risc, decidim entrar. Vale, vale, tio. Deixa'm una targeta de crèdit. Els walkie-talkies. Walkie-talkies, vale. Em sents? Arrenca el cotxe. Sobretot aviseu-me si ve. Et sento. Vale, vale, estic dins. Hem trobat algú, eh?
Hòstia. Això és un matadero, ho tenim. Veus un psicòpata. Juan, surt d'aquí ja que està venint. Què dius? Espera, va, apago llums. No hi ha temps. Surto, eh? No hi ha temps, amago. Vale, m'amago. Tira, arrenca. Va. Siendo realista, igual un poco sí que la vería. No, porque mi rollo no me vaya a ir. Ya incluso las de terror no me gustan, yo no. No, yo que estas películas. Tan se me fotes, es una puta merda y no sabría de fer això. Després de l'incident a la fàbrica, el cas queda en mans de la policia. El presumpte assassí està sent processat per diverses desaparicions. Que sapiguem, no hi ha hagut més víctimes. El nostre equip no ha patit conseqüències greus en la gravació del programa. Al contrari, segueix treballant per destapar més l'AIS.